A partir del 2018 nosaltres tenim amb els nostres contactes amb la Federació Francesa de Randonnée Pédestre una invitació a conèixer aquest nou esport. D'entrada, partim de que som una federació de muntanya i aleshores el tema de la platja i el mar sembla ser que ens quedava una mica lluny, ja parlo en passat, però ràpidament veiem que un cop visualitzem els campionats de França, veiem que és un esport que pot tenir una projecció important, sobretot també per oferir-lo a aquelles entitats nostres, aquelles entitats de costa, com la que estem avui, el Centre Excursionista de Cambrils, per donar als seus socis una disciplina nova, una manera de fer salut nova, perquè el que ens agrada és això, una disciplina que pugui tenir la seva vessant no competitiva i també la part competitiva. És un fidel reflexe del que és la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, un excursionisme lúdic, de fer salut, de conèixer territori, o bé la part més competitiva, la d'esport pur i dur, que és la que estem celebrant avui aquí a Cambrils. La marxa aquàtica és un esport que es tracta de caminar dins de l'aigua, amb una altura, l'aigua t'arriba més o menys pel diafragma, entre el melic i els pits. I llavors hi ha unes modalitats que són 800 metres en parella, 200 en parella i 50 individual, que es fa amb una espècie de rem per ajudar-te. Molt cansat també perquè és una prova molt explosiva. Avui hi ha gent que la prova per primera vegada i realment estan molt cansats perquè m'has de donar-ho tot en 50 metres en contra de l'aigua i de l'aire que fa avui i és complicat, Que està clar que és un esport que acaba de començar i molt novell, però que ja crec que a clubs, excursionistes o grups esportius que tinguin costa, com per exemple Salou, Cambrils, Creixell, doncs que es pot fer molt popular per això, perquè t'evita el desplaçament, i a part una cosa, que la gent de pobles de mar tenim el mar al costat i ens encanta. Doncs jo vaig conèixer aquest esport a l'estiu, uns companys del meu poble em deien que venien a entrenar aquí els diumenges i un dia em vaig apuntar per veure què tal, no coneixia què era la marxa aquàtica i vaig venir i la veritat és que em va agradar molt perquè és esport a l'aigua y es divertido. Estar al aire libre, poder meterte en el mar, cosa que no haríamos habitualmente. Avui jo no em posaria al mar ni boja i m'hi estic posant, perquè realment tampoc no està tan freda l'aigua, ho sembla, però sí, fas coses que potser no faries. Primer pòdium d'aquest campionat de Catalunya marxa aquàtica, 200 metres binomi. Fotografia històrica darrere d'aquest pòdium, primer pòdium dels 50 metres